A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. No beses a nadie más mientras estés lejos. Sé que no debería, pero aquí te espero. No puedes imaginar lo que yo estoy sintiendo. Y no sé muy bien por qué, pero te echo de menos. ¿Cómo estás? Benvingudes a Veus de la Terra, un podcast on parlem i donem veus a col·lectius i lluites socials. Avui ens endinsem en el món del cinema amb el Jordi Aldave, un futur director de cinema que fa poc va estrenar el seu primer curtmetratge, Anna. Hola Jordi, com estàs? Hola Lucía, encantat d'estar aquí. Bueno, lo del futur director de cine ja veurem a veure com va, perquè ara mateix estoy en un moment de la meva vida que no sé cap on tirar la meva carrera, però ojalà, ojalà. Bueno, segons ma mare ets el futur Almodóvar en català, o sigui català. Molta confiança té ta mare. Jo també, i tothom. Bueno, doncs ens expliques una mica de què va el curtmetratge. Va ser el primer, el de Anna? Sí, o sigui, Anna neix perquè jo estic estudiant actualment a l'Escola de Cinema de Reus i neix de com a projecte final del primer curs. I bueno, jo amb Anna volia parlar sobre... Volia fer curtmetratges que expliquessin com coses, o sigui, que tu acabessis de veure el curt i et quedessis pensant una mica. I si tingués un missatge, doncs encara millor. I bueno, tracta... Bueno, vols que parli de què tracta? O, sí, no? Sí, tant. No, no, Anna és la història d'una família, d'Anna, d'un adolescent de 17 anys, que o sigui, compleix el seu aniversari durant el curtmetratge, i bueno, tracto com la relació d'aquesta família, de pare, mare i filla, una família pues, molt tradicional, amb uns... o sigui, molt religiosa també, de part de la mare, molt de concepte molt tancat, diguem-ne. I bueno, tracto una mica, el tema principal és els límits de l'amor. Tu què arribaries a fer tu per amor, ja sigui de parella o cap a un fill o cap a un amic. En aquest cas, mare-filla. Sí, en aquest cas, mare-filla. O sigui, és una relació que s'ha distanciat i la mare decideix pues, aprofitar un sopar per intentar interessar-se per la seva filla. Però veu que hi ha un mur darrere seu. I bueno, aquest mur, una mica d'espoiler, però no passa res, és l'abús sexual. Vale. Llavors, a partir de... vaig voler tractar aquest tema per, bueno, per una història que tenia propera i vaig voler tractar aquest tema. I per poder entrar en matèria vaig contactar amb AFACIT, que és una associació per ajudar famílies i víctimes d'abús sexual d'aquí de Tarragona, i per poder explicar una història de lo més veritable possible. I la veritat és que m'han ajudat molt amb tema guió i tal, i bueno, és una història bastant forta, no per tots els públics, però bueno, jo volia enviar un missatge i a través de Facit també ha quedat un curs bastant rodó. Vam fer una previsualització, diguem-ne, amb família i amics i tot l'equip al mes de novembre de l'any passat, al Teatret del Serrallo, i bueno, ara està previst poder qualificar-lo i enviar-lo a festivals. Com quin? A veure, a mi m'agradaria, això potser és apuntar molt alt, però m'agradaria estrenar-lo a Sitges, que tenen una secció que és de nova autoria, i bueno, ojalà poder-lo estrenar allí i a partir d'aquí tirar-lo gran. Sé que no arriba als Gaudí o als Goya, però bueno, oye, per un primer curs estrenar-lo a Sitges seria top. Bayona no va començar amb La Sociedad de la Nieve, sí. O sigui, tothom comença, però està superxulo, jo l'he vist, el recomano moltíssim. On es pot trobar aquest curtmetratge? Ara mateix no es pot trobar enlloc. Vale. Fins que no comenci la distribució en festivals no es podrà, però o sigui, al final el meu point no és com enviar-lo a festivals i lucrar-me d'això, sinó és poder-lo, que la major gent el vegi. Uh-huh. I ojalà tant de bo acabés alguna plataforma o penjar-lo pues, això a YouTube o així, i fer màxima difusió possible. Doncs molt xulo, farem difusió. I ara? Estàs fent alguna altra cosa? Bueno, ara, entre altres projectes meus que surten, per exemple, videoclips, que he fet, per exemple, amb Andrea Grau, que crec que s'ha parlat en aquest podcast. Sí, vindre, no? Sona de fons, també, junt amb el Marc Icona. Pues també he fet algun videoclip amb ella, juntament amb ma germana, que és estilista, on ens anem complementant. I ara estic amb la postproducció del meu segon curt, La Fama, que és, que bueno, tracta sobre una dona d'uns 85 anys, que de jove ho va guanyar tot, i ara als 85 anys, que, o sigui, va guanyar tot com a actriu, vull dir, i ara pues, no la truquen per res, només per fer papers en Hospital Central, com a persona que morirà. Yeah. I està farta perquè ja vol tornar a ser la que era abans.
i per tornar com aquesta fama decideix anar al bingo de la parròquia que organitza i bueno, allí passaran cosites que ja no puc desvelar més perquè si no... Spoiler. De fet, surt una àvia. Ai, la meva iaia. Sí, que guai. Doncs estarem superatents per quan el treguis poder-lo veure. I clar, ara es veu molt bonic tot el que has fet i el que estàs fent, però al final estudiar cinema no és tot allò d'estrenar curtmetratges constantment i treballar, sinó que has estat estudiant i has estat estudiant actualment cinema. Sí. Com a estudiant de cinema, com veus tu el món del cine? O sigui, és un món fàcil o és un món que és fàcil si ets Nepo Baby? A veure, és una putada. No sé si es pot dir, però és una putada. Sí. O sigui, tens tota la raó, s'ha de tenir pasta, molta pasta. O sigui, tant fer cine com estudiar cine és un privilegi. Si t'has de buscar la vida per poder tirar endavant projectes, encara que siguin petits, o sigui, és trist, però és veritat. I sí que ara mateix el món del cine doncs, és això, és un món molt tancat. Costa molt com entrar dins la indústria i és això, si no tens contactes, si no tens diners, si el teu papa no ha sigut... si no tens un cognom, és molt difícil entrar. O sigui, l'altre dia, per exemple, ens va vindre un director que ha treballat per Netflix, que va estar 8 anys intentant entrar amb la seva pel·lícula i a l'arribar com a la cumbre pues, va veure que pues, no és tot tan bonic com sembla, perquè clar, fas la teva primera pel·lícula, però ara per la segona has d'estar pues, encara treballant més i haver fet una pel·li per Netflix tampoc et ficarà al top de tot arreu. I és pues, bastant difícil. Però bueno, a currar i a tirar endavant, perquè també dels 50 que han entrat a la indústria per tenir pasta i per ser hijo de papá, hi ha algú que val la pena i que aconsegueix entrar-hi pues, pels seus mèrits. Total. Jo estic segura que amb l'encurrante com ets arribaràs lluny, segur. Ojalà. Segur que faràs coses. Sí, que anem a fer una mica de bateria de preguntes. Ui. A un estudiant de cinema. Ai. Director o directora preferida? Directora de foto. Vale. Diria Petra Collins. És una artista que, si no la coneixeu, és l'hòstia. O sigui, té una manera d'explicar històries a través de la fotografia i el vídeo única i que m'agrada molt. Directora com a tal, doncs, no sabia dir-te el director com a tal. M'agrada molt l'Almodóvar, l'estil d'Almodóvar. Ara també estic molt aficionat a Greta Gerwig, també. Però no sé, no tinc com algú específic que digui, hosti, m'agrada. Pel·lícula preferida. Pel·lícula preferida, mamma mia, és que... No. Sí, em dona igual el que me diguen. Jo vaig entrar a l'escola i tothom... Bueno, la primera pregunta, pues, quina és la vostra pel·li prefer, referent, no sé què. Tothom dient, pues, sí, Pulp Fiction, sí... Pel·li d'ucraïnès en blanc i negre, muda, que dura 8 hores i... Ciudadano Kane. Jo, mamma mia. I tothom se'm va girar en plan, ok. Però no sé, trobo que és pues, definició de cine, mamma mia. Una persona que estudia cine que no fa ràbia, perquè la gent et diu, en sèrio, t'agrada Pulp Fiction? Com es nota que ets de comunicació visual, però no t'agrada tant el cine, perquè tothom diu aquesta de Tarantino, però no sabeu la no sé quina que va fer... A l'any no sé qui. Sí. Pues, també he de dir que Pulp Fiction està sobrevalorada. Ai, doncs pues a mi m'agrada. Sí, o sigui, és molt bona, però la tinc tan cremada, gent, això de sí, no sé què. Tio, Kill Bill, jo trobo que és molt més bona de Tarantino que... Sí. Sí, no sé. Ai, jo m'agrada molt... Bueno, la vaig veure un tros i em va encantar, Malditos Bastardos. Sí, també és molt bona. És superbona, la crítica i tot, és superguai, m'agrada molt. I bueno, quina pel·li et va fer voler estudiar cinema? No va ser una pel·li, sinó va ser el making of de Mamma Mia. Perquè, no sé, va ser el bon rotllo que hi havia entre l'equip, els actors i tal, que vaig dir, hosti, m'agradaria fer això. I al final no té res a veure amb el que estàs fent ara. Tipo, Mamma Mia és musical, hippie flowers... Ja. I tu estàs fent consciència social, al final. Sí. Bueno, a veure, el segon tampoc té tanta consciència social com... Però té crítica, també. Però té crítica, sí. Però sí, no sé, és algú... Ara també estem treballant amb un guió, o estic treballant amb un guió d'una pel·li, que és més tirant cap a risa, en plan, comèdia. M'està costant, perquè sóc molt de drama, però bueno. I sí, no sé. I de fet, jo al cine vaig voler entrar com a actor. Però bueno, se'm va acabar això. Jo vaig fer teatre, ball, no sé què, i vaig apuntar un munt de càstings, però vaig dir, hasta aquí. A tu t'agradaria ser participant de Glee? Bo. Sí. No. És que és molt fort com dues persones que estudien alguna cosa que té a veure amb cinema i comunicació visual
i Mamma Mia, Glee, en plan, en verdad som superfriquis de coses, fet, allò de dir... De fet, un càsting que vaig fer per una pel·li que es deia Barcelona 1714, un dramón no sé què, no sé quantos, vaig presentar cantant la cançó de Don't Stop Believin'. No em van agafar. T'imagines bueno, en aquella època cantant aquesta cançó? Clar, clar. M'encanta. Que guai. I parlant de música... Ui, ui. Què et sembla la polèmica que ha sortit de que guanyés els Globos d'Or, va ser? Sí. Sí, el Ken. I'm Just Ken, de la pel·lícula de la Barbie. Que no han entès el point de la peli. No, no sé. No. Total. És també... que al final el Ryan Gosling no es va aixecar a agafar el premi. Yeah. Sí, tampoc, també trobo que de les nominades tampoc queda la millor. Ja. Yeah. Saps? Però tant com per nominar-la, també? O ja, no, tampoc. No, tampoc. Doncs pues està no. Prenominada als Oscars, també. All in. Com torni a guanyar? Jo veig que guanyi Dua Lipa, alguna. O sigui, molt xula la de la Billie Eilish. Està prenominada, també. Doncs pues Dua Lipa, Olivia Rodrigo, també és molt bona, la que ha fet amb Los Juegos del Hambre. Ah, és molt xula. Veritat. Doncs pues no l'he vist. La peli o la cançó? La cançó. És molt xula. En plan, no l'he vist prenominada. Ah. Potser ho està. Creia que sí. Jo vaig veure que sí, bueno, que volien entrar-la als Oscars, però bueno. Sí, jo he vist també, bueno, La Sociedad de la Nieve estava nominada, prenominada, perquè encara no han sortit les nominacions, perquè clar, estem gravant a 17 de gener i les prenominacions surten el 23 de gener. Sí, d'aquí un mes, just, no? Ai, d'aquí una setmana. Sí, bueno. Sí, tipus que aquest programa sortirà d'aquí un temps, però que ja hauran sortit les nominacions. Però sortia La Sociedad de la Nieve per pel·lícula internacional, en fora, que no sigui dels Estats Units. Sí, bueno. I... És el que hi ha, al final. Yeah. Tots aquests premis és com menjar de cul dels Estats Units, no? Yeah. El que no surt dels Estats Units, no sé. Pues és bueno. Que s'apuntava a dir que potser podia estar nominada a la millor pel·lícula. Ojalà. Ja, en veritat. Algú de fora que guanyi. Ja, yeah. Un català, eh? Sí, sí, sí. Seria molt guai. Home, dóna esperança, eh? Dóna esperança. Total. Home, és que el Bayona també ha fet pel·lis molt bones. A tu t'agrada? Sí, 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 sí. Jo he de mirar L'Orfanato. O sigui, tampoc és que sigui en plan superfan, però yeah. Trobo és molt bon director. Clar, i directores? És que a mi no se'm venen al cap. Veus? Això és, o sigui, també a l'hora d'estudiar cine es parla zero de directores. I si sí. Es menciona és Sofia Coppola. I qui és? Punt. Pues, una nepo baby. Sí. No, no, sí, sí, sí. I, bueno, de Lost in Translation, l'has vist? No. És seva. Bueno. Sí, és bona, eh? No estic dient que no sigui bona, però al final... Ja. Yeah. És filla de Los Coppola, saps? Ja. Yeah. Però, bueno, és trist que no... Que ja, no... darrere de... Sí, per direcció i tal. Després estan directores de vestuari i maquillatge. Allà sí que surten, però com a directora la veritat és que no se'n venen al cap. Jo crec que tampoc n'he estudiat cap. Yeah. Diria, però cap, eh? O sigui, Woody Allen, Quentin Tarantino, sí, no sé sí. Què, ets a tope. Però dones, cap. De fet, crec que vam tocar només la Valerie Solanas i va ser com, sí. I no és ni directora, va ser un intento, pobra. Ja, yeah. És trist. Ja. Yeah. I mira que una de les pioneres de cine de ficció, diria, és una dona, Alice Guy, Guy. O sigui, va conviure amb els Méliès i va fer una pel·li... Era algú de Disney? No, era una pel·li que era... O sigui, és com un curtmetratge molt random d'un jardí i unes cols que es converteixen en persones i desapareixen i tal. I és una de les pioneres del cine. Perquè ah. els germans Lumière... Sí, sí, sí. Sí. Vale, van fer lo de tot això, però com a tal un curtmetratge amb història, amb alguns trucos, no sé què... Ella va ser una de les pioneres i no se'n parla zero. Ja, no ho havia sentit. Sí, jo vaig descobrir pel TDR, ja està. Clar, o sigui, era autodidacta, sí, no t'ha sí, ensenyat sí. Ningú. Que fort, és molt trist. I a més, tenint en compte que tenim profes dones, sí. Tipo que haurien de dir, jo què sé, jo que a més sóc afectada i vull donar veu a dones, doncs menciono i no, només mencionen homes. Bueno, i també està que quan una dona fa una pel·li, també no té les mateixes oportunitats que un home, yeah. Que és molt fort, en plan, o quan veus, vale, tal dona ha fet aquesta pel·li, vale, serà un drama escolar o un romance, no sé què, no sé quantos. Yeah. Pues no. És que realment lo dels referents, sembla una tonteria, però és que és molt real, perquè al final, tu quan ets petita, si veus que hi ha moltes dones que han fet, jo què sé, maquillatge o colònies i tal, ho tens com a més
de dona empresària de tals marques i no, o de tals pel·lis, al final, directores de pel·lis d'amor, i no tens com un referent d'una directora que hagi dirigit alguna cosa de ficció. Sí. Realment, tu de petita és com que se't va quedant. O quan surt una pel·li que dius, és supertaquillera, el seu nom, per exemple, Saltburn, no sé si l'has vist. No l'he vist. La dirigeix una dona, Emerald Fennell. I no se'n parla gens d'ella. I és una crac, o sigui, aquesta pel·li té superdetallets. O sigui, ara últimament es parla molt de la Greta, però per tot el tema de Barbie, no sé què, no sé quantos. Però també perquè ve juntament amb una crítica aquesta pel·li ja. Yeah. Una crítica... Que és molt bona. Sí. A mi m'encanta aquesta pel·li. Però moltíssim. I després també hi ha una cosa molt curiosa que és el cinema d'autor, que ho fem a classe. I no hi ha cap dona tampoc que faci un cinema específic, o almenys no que hagi estudiat de fet cinema d'autor a masculí, yeah, perquè mai toques una dona. Yeah. Sempre toques homes. Ja. Yeah. És, sí, o sigui, yeah, és criminal. Supertrist. Però bueno. I llavors, per exemple, quins actors, quins són els teus actors preferits? Acabem amb aquesta pregunteta, que és que m'encanta. Uf, els meus actors preferits. Ui. Hosti, doncs no sabria dir... Espanyols i internacionals. Jo és que del cinema espanyol, zero. Jo tampoc, eh? O sigui, no sé. És que no sabria qui dir-te. Meryl Streep? Bueno, clar, Meryl Streep, sí, o sigui, top. M'encantaria treballar amb ella, no podré treballar amb ella. No, però en plan, tu prefereixes... Bueno, que potser ho és, eh? Sí, Meryl Streep. En plan, la trobo super versàtil, super guai, en plan... De Mamma Mia, El Diablo Viste de Prada. Sí, bof. Bueno, l'Anne Hathaway també és molt bona. Buah, sí. No sé. Moltíssimes. Jo, el meu actor preferit, crec que està super infravalorat, i que mai saltem compte, i és Hugh Jackman. Sí. Home, és que Los Miserables, Austràlia, literalment el Lobezno. És que ho ha fet tot aquest home. També, ara m'he vist Fleabag, no sé si te l'has vist. Sí. La Phoebe Bridges-White, sí, no sé què, quantos, també, una crac. És superguai aquesta tia. I ara una que també ho està patant molt, que surt a The Bear, es diu Ayo, no sé què, no sé quantos, no me'n recordo el seu nom. La vaig descobrir per una pel·li que es diu Bottoms, que és, o sigui, és superxula, la recomano 100%, perquè és unes noies que decideixen crear un club de la lucha, com la pel·li del club de la lucha, per poder lligar-se com a les seves crush. I és una pel·li que se'n riu de tot, en plan... O sigui, ai, que guai. T'has de mirar sabent que és paròdia, perquè yeah, vaig començar a mirar-la i vaig dir, no estic entenent res, però és molt bona, és molt xula. Ai, que guai, doncs ara m'apuntaré. Llavors, en conclusió, recomanem Barbie, Mamma Mia, Glee, sí, aquesta que has dit ara. Bottoms, i Salty. sobretot, el curtmetratge Anna del Jordi. I la fama. I també podeu mirar pues, La peor persona del mundo, o Amparito ya, Te quiero. Sí. Superxulos. Sí, la veritat és que fa uns videoclips molt guais. No sé. Merci. Moltíssimes gràcies per venir. A tu per convidar-me. I, bueno, et seguirem a les xarxes i tot. I també no oblideu seguir a Veus a la Terra per xarxes. I, bueno, seguirem informant. Com hem dit abans, sona de fons l'Andrea Grau i el Marc Icona. Icons. Patones. Adéu. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.